bé, tampoc ens passem. La dansa, com a celebració i autèntica expressió d'alegria compartida, també ens acompanya des que tenim memòria. Danses rituals de bastons, de nanos i gegants, de vetes, danses o balls plans que un any darrere d'altre omplin els carrers i les places amb motiu de les festes majors. Omplin els carrers i també els escenaris. Com ara mateix, que la gràcia i l'elegància de les balladores i els balladors del grup de danses La Senyera acompanyarà esta insòlita versió del bolero de Ravel, de boleros i més, un arranjament de Jesús Salvador Chapi i la versió de la dolçaina d'Alejandro Blay.